Hola, què tal? El meu nom és Javi i aquesta vegada vinc a ensenyar-vos la Ruta del Grial i l'art religiós de València. T'animes i m'acompanyes en aquesta nova aventura turística? Doncs vinga, no esperem més. La Ruta del Grial es compon de 3 entitats religioses que han marcat la història de València i que són claus en els orígens de la cristiandat. La primera d'elles, i la més antigua, és aquesta, l'església de Sant Juan de l'Hospital. El seu pati interior i la seva combinació dels estils romànic, gòtic i barroc ens ofereixen un passeig per la història valenciana. A més, en conjunt en aquesta església ens trobem amb un curiós cementeri medieval i amb les restes d'un antic coliseu romà. La major expressió del culte religiós i l'art es troba en aquest lloc, la Catedral de València. En el seu interior, a més d'una impressionant arquitectura, trobem la relíquia que es va utilitzar durant l'últim sopar. Entrem? En el seu interior s'adora el Sant Greal i, a més, es troben algunes de les primeres i millors pintures del Quattrocento valencià. València és una de les poques ciutats en el món que té el privilegi de celebrar l'any Sant Jubilar a perpetuïtat, per concessió del Papa Francesc. Annex a la catedral basílica de la Nostra Senyora de l'Assumpció ens trobem amb l'increïble Miguelet, o Micalet. Aquesta torre campanari porta en peu des del segle XV i ens deixa unes vistes impressionants de tota la ciutat. I per últim, visitarem la parròquia de Sant Nicolàs. Vols saber per què se la conec com la Capilla Sistina Valenciana? Doncs vinga, entrem. Mira al teu voltant, però no deixes d'observar damunt de tu. Sens dubte, una de les obres mestres de l'art religiós es troba en Sant Nicolàs. Podem veure representades moltes escenes de la religió catòlica, així com destacats personatges. Pots reconèixer algú? Has gaudit de la visita? Si t'agrada la història i l'art religiós, estic segur de que sí. I si a més gaudixes fent turisme, estic segur de que també. Et veig a la propera. Adeu!